Sancionin Esquerra Republicana, que blanqueja la discriminació i submissió de les dones dins aquesta cambra. O és que és intocable l'islam? Normalitzar actituds misògenes té conseqüències, i conseqüències greus. Perquè aquí parlem tota hora de denúncies, però i qui no té l'oportunitat de denunciar? Saben quantes noies d'origen marroquí, pakistaní, sirià o argelià han set i són obligades a casar-se amb parents contra la seva voluntat? Això seu no són nits de noces, són violacions. Suposo que ho tenen clar, oi? El que estem vivint és una autèntica vergonya. Han reintroduït la barbària que havíem aconseguit erradicar. Perquè sí, aquí també en teníem, de misògens autòctons. Potser encara en tenim, però mai en el percentatge ni en el grau en què vostès els deixen entrar i regularitzen. Per fer-se els humanitaris i els progressistes, han exposat les futures generacions de catalans a riscos i perills del tot impensables. Ja poden anar fent plans d'igualtat als despatxos, ja. Que als carrers cada cop hi ha més dones tapades de dalt a baix i cada cop hi ha més homes tractant de meuques i pecaminoses les que no es tapen. Només hi ha una manera de garantir els drets i llibertats dels catalans i de capgirar les estadístiques d'inseguretat i delinqüència. Restitució de l'estat català, tancament de fronteres, creació d'un codi penal estricte i expulsió immediata de tots els immigrants que delinqueixin damunt el nostre territori. Qui s'hi apunta? Llegeix la notícia sencera a percatalunya.cat.